La setmana que ve és Sant Jordi. Serà una bona oportunitat per conèixer les novetats literàries i també per fomentar l'ús de la lectura. Entre els molts autors terrassencs que signaran llibres, hi haurà en Xavier Serrahima, que acaba de publicar la seva primera novel·la. Avui, al Quarto de Reixa, parlem de literatura amb Xavier Serrahima. Xavier Serrahima, què tal? Hola, estem? Molt bé. Molt enfeinat aquests dies? Sí, la veritat és que sí. Des que vaig publicar la novel·la tinc més feina que mai, però vaja, també més content que mai, per tant, feina més que benvinguda. Bueno, això és bo, no? Se suposa. Això és fantàstic, sí. Escolta, Xavier, acabes de publicar aquest llibre, El pic de l'hivern, ens aturàrem a descansar sota un arbre. Sí, senyor. Primera pregunta obligada, el títol. Què és el que fem aquest títol tan llarg? Bé, el títol és una necessitat de la novel·la que entendran els lectors quan el llegeixi. No hi vull entrar massa perquè si ells no han llegit la novel·la i no han entrat en el joc narratiu de la novel·la, potser els desvetllaríem una mica el què vol dir. Això és una metàfora, evidentment. No és un títol llarg perquè sí, sinó que té la seva explicació i té a veure amb el ritme amb què un analitza la vida quan un té una certa edat. No? Però no vull explicitar-ho gaire més. Quan acabes de llibres, quan dius, ah, per això es diu així, no? En principi, si el lector no ho descobreix per què és aquest títol, vol dir que alguna cosa en algun lloc he fallat jo. Per tant, doncs, tot i així, amb l'editor vam estar discutint el títol. Ell deia que era massa llarg i tota la raó del món, però els meus arguments en aquest cas eren prou convincents i el vam deixar així. Els cercadors no deu sortir només el pic de l'hivern. De fet, fins i tot en el llom del llibre, si us hi fixeu, posa només el pic de l'hivern perquè no hi cabia. Com que és una novel·la, diguem, més aviat curta, doncs no hi cabia, però jo et dic que havia de ser aquest títol. No? El títol va sortir al final de la novel·la, quan el vaig acabar, i jo veia molt clar que havia de ser aquest títol i que escurçar-lo no tenia massa sentit. Un llibre, tornem a dir, El pic de l'hivern, ens aturàrem a descansar sota un arbre, és que me l'haig de llegir perquè no me'l sé. Cap problema. Difícil de memoritzar. Publicat per l'editorial Gregal, una mica parla justament sobre aquest món de l'escriure, sobre el món editor. Explica una mica el fil argumental del llibre. Bé, el fil, la idea del llibre és sobre una exploració o un estat de situació del món editorial, i no només del món editorial, sinó del món cultural del país, no? En aquest país que figura que volem fer un país nou, però que potser abans de fer el país nou, que també és absolutament imprescindible, hauríem d'aclarir-nos que és una de les coses que volem al país nou és una cultura que tingui una mica cara i ulls. No? I precisament el que intenta narrar o explicar en aquest llibre, la situació que es troba la gent que vol començar a fer algun tipus d'activitat cultural, sigui escriure, sigui dibuixar, sigui fer una escultura, fer cinema, fer música o el que vulgui, i que totes les portes estan gairebé tancades. No? Per més bé que ho faci, i no ho dic per mi, sinó en general, sembla que hi hagi uns quants autors que sempre publiquin i els altres que estem trucant a les portes i no només ens estanquen els nassos, sinó que no ens obren ni la més mínima finestreta. No? I d'això va, d'aquesta necessitat interna, va sortir aquesta novel·la i, paradoxalment, ha estat la novel·la que un editor ha escollit per començar la meva carrera literària com a novel·lista, perquè en tinc dues més que, evidentment, no parlen d'això. I, paradoxalment, doncs, ha interessat això. No? Evidentment, un editor que tenia clar que, tot i que aquí la crítica sobre els editors és bastant àcida, tenir clar que jo no critico els editors, jo critico els editors que no fan d'editors, o sigui, l'editor que fan d'editor com podien vendre mongetes o podien vendre pisos o podien vendre enciclopèdies. No? L'editor que l'únic que vol és guanyar algun diner i sobretot no vol llaurar futur, no? Perquè jo crec que en el nou país que necessitem hem de sembrar cultura, no? I per sembrar cultura cal primer començar amb els que tenen alguna cosa a dir, no amb molts que ja han dit moltes coses i que potser ja els tenim massa sentit. Has tocat molts temes en un moment, eh? O sigui... Sí, el que llegeixi la novel·la ja veurà que és una característica també de la novel·la. No? Ara ens deies que és la teva tercera novel·la que escrius, o que ja en tens dues que no s'han publicat. En el fons, per això, aquesta novel·la té alguna cosa d'autobiogràfic, en aquest sentit que dius que costa arrencar una cosa nova? Hi ha una part biogràfica, però és una part molt, molt petita. Jo diria, gairebé com va dir Einstein amb la inspiració, no? Que hi ha potser un 5% d'autobiogràfic i un 95% de ficció. El que és més autobiogràfic, però no m'ho prenc tant com a biogràfic, sinó com a situació real, és la dificultat que he tingut jo i que tenen la gent com jo. Però el que és purament autobiogràfic només és això, no? que vaig publicar un llibre de poesia, un altre llibre de poesia, un llibre infantil, i durant uns anys no hi ha hagut manera de continuar la meva carrera literària. Però és purament això. Tota la resta, la veritat és que si alguna cosa és, he fet
antificció, o sigui, he agafat algunes coses de la meva vida i les he posat al negatiu, no? L'he convertit a l'invers. La idea no és tant si és ficció o no ficció, sinó donar-hi força vital, no? A mi el que m'interessa no és que algú em digui, no, això ha passat o no ha passat. L'important és que el lector quan llegeixi es pensi que ha passat, no? Que tingui vida, que la novel·la tingui vida i digui, això havia de ser així. I a vegades sí que m'ho diuen, això t'ha d'haver passat per nassos, perquè té molta vida. I jo somric perquè dic, fantàstic, perquè això no m'ha passat en absolut, m'ho he inventat i tu t'ho has cregut, no? Doncs vol dir que alguna cosa he fet bé en escriure. Explica una mica qui hi ha al darrere d'aquesta novel·la, qui ho protagonitza, em sembla que és un senyor gran, explica una mica. És un escriptor que té gairebé 60 anys, 48, em sembla que són 48 anys, no, perdona, 58 anys, que amb això sí que té un cert toc amb el que va passar a mi, però traspassat molt més llarg. Fa 10 anys, 10 o 12 anys, va guanyar un parell de premis de poesia, va publicar un llibre de poesia al País Valencià i un llibre de poesia a la Catalunya Nord, però que són llibres de poesia que publicaven els ajuntaments i que no han sortit de l'àmbit restringit. I durant molts anys ha seguit escrivint, ha fet un parell de novel·les, ha fet altres coses i sempre ha tingut el problema de la dificultat de poder-se obrir-se camí en aquest lloc. Mentrestant, amb tot això es barreja una part molt important, que és la vida familiar, no? Perquè jo penso que la gran força d'una vida no és només la vida d'una persona, sinó el que seria la seva circumstància, no? Ja clar, en aquest llibre el que fa és, des del punt actual, diguem, des d'aquests 58 anys, mira enrere i se n'adona com ha anat a parar aquí, no? Llavors explica les relacions amb la filla, les relacions amb la dona, les relacions amb el fill, les relacions amb els editors, i tot aquest tipus de històries que han anat conformant la persona fins que ha arribat a l'estat actual. Comentàvem que està publicat per l'editorial Gregal. Ha estat fàcil trobar un editor, una editorial que es llenci a publicar la primera novel·la d'una persona? Ha estat molt, molt difícil. Vull dir que, i una part, la part autobiogràfica d'això és aquesta, no? Que arriba un moment que després de fer dues novel·les que m'han costat molt, molt de temps i molt d'esforç, una de les quals va estar a punt de ser publicada, però al final, pels motius que siguin, no vaig tenir la sort d'aquesta. Potser tenia aquesta necessitat d'explicar això, i jo el que feia en aquests casos és agafar la novel·la i l'envies, i en aquest cas, que em vaig quedar molt convençut, la vaig enviar per correu electrònic a unes quantes editorials, i curiosament, aquesta, que és una mena de crítica o una mena de retrat sobre un cert sistema editorial, al cap de 4 dies em va trucar el Jordi Albertí de l'editorial Gregal i em va dir que el volia publicar. Per tant, jo en aquesta novel·la no em puc queixar a l'inversa. Estic contentíssim perquè em va publicar, en tenia moltes ganes, li deia que li havia agradat, vam fer alguna petita correcció, però mínima, i ell n'estava encantat, no? Per tant, paradoxalment, doncs, una novel·la que parla de dificultat de publicar es converteix en una novel·la que no és que m'hagi costat més, sinó que al cap de 4 dies està publicada, no? Per tant, són aquelles coses que un se sorprèn, però la vida, suposo que la gràcia de la vida... I per què creus que ha passat això? Per què creus que realment s'han atrevit a publicar aquesta novel·la quan en tenies d'altres i, més a més, només una editorial? Jo penso que s'ha atrevit purament perquè el Jordi Albertí ha vist el que li interessava a la novel·la, sobretot, és primer, que explicava una situació que és molt real, i segons em va dir ell, em va explicar ell, perquè era una novel·la que, malgrat que la manera d'explicar és prou exigent pel lector, es llegia molt bé, no? I ell va interessar les dues coses, no? Va dir, m'interessa molt el que expliques i com ho expliques, i sobretot va dir, m'interessa molt aquesta visió que tens com a escriptor, perquè jo com a editorial el que vull no és publicar-te una novel·la, és publicar-te moltes, i va veure molt clar que si jo era alguna cosa o volia ser alguna cosa era escriptor, i ell va decidir això que reclamo jo, no només per mi sinó per tothom, no? Aquesta aposta per dir, ja sé què has fet, però m'interessa tant el que has fet com el que pots fer. I creus que a partir d'ara se t'obre la porta d'aquestes dues obres que tens al calaix i el que més et pugui passar pel cap? Creus que tens una mica de porta oberta ja? Jo això no ho tinc massa clar. Jo ara de moment intento gaudir de l'instant, diguem, encara que siguin els 15 minuts d'Andy Warhol, que deia, estic contentíssim. Espero que segueix sigui un punt clau de la meva evolució, però tampoc no em vull fer massa il·lusions, perquè de la mateixa manera que aquesta, que em pensava que costaria molt més que les altres, doncs de sobte s'ha convertit en una realitat, les altres dues, almenys una de les quals penso que seria més fàcil de publicar, no ho sé, no em vull fer massa il·lusions, perquè tant pot ser que sí com pot ser que no. Suposo que serà una mica més fàcil, com a mínim, perquè ja tinc una obra publicada i depèn de la recepció que tingui aquesta, doncs serà un caminet, sí. Diguem que jo no dic una porta oberta, però
almenys una finestreta que està oberta on com a mínim puc treure el nas i que algú sàpiga que existeix. Ara parlarem de la resta de la teva obra, que és la primera novel·la, però tens altres coses, però sí que és cert, i això ho dius al teu web i a altres llocs, que has estat una mica un autor tardà, has fet diferents feines abans i has començat a publicar, em sembla que fa 4 o 5 anys. El fet de començar tard t'ha costat o al revés, quan t'hi vas posar ja va anar tot més fàcil? Bé, el fet de posar-m'hi tard és purament una decisió vital, no? Perquè durant molt de temps jo sempre havia escrit, sempre he escrit, i per mi he escrit moltes coses, però durant molts anys, com que no tenia altra manera de fer que guanyar-me la vida amb altres coses, doncs vaig estar fent qualsevol cosa que hagués de fer. No? He fet administrador de finques, he fet tantes feines que només me'n falta molt poques a la llista. Però va arribar un moment a la meva vida que, per desgràcia, em van treure del lloc on treballava i els meus fills eren prou grans, diguem, perquè no dependre tan intensament de mi, i vaig decidir llançar-me a la piscina i a partir d'aquell moment intentar convertir-me en un escriptor, no diguem professional, però sí que intentar, entre el que faig escriptor i alguna petita cosa, doncs guanyar-me la vida. No? I a partir d'aquí vaig començar. Al començament va anar prou bé, perquè vaig guanyar algun premi literari, tant una terrassa, i em publicaven petites coses, i després la cosa ha costat més. Però no crec que sigui tant un problema de l'edat, que imagino que també, que és més fàcil publicar algú de 25 anys que algú de gairebé de 48 que en tinc ara, però sobretot és un problema de risc, no? De que les editorials els hi costa molt arriscar-se. No amb mi perquè tingui 48 anys, sinó que jo crec que algú que en tingui 25 i faci una novel·la no com aquesta, sinó millor que aquesta, jo crec que difícilment tindrà un editor que li digui, tira endavant, aposto per tu. Evidentment no em vendrà 10.000 exemplars del primer llibre, però potser sí que vendrà 10.000 exemplars del segon o del tercer i podria recuperar la inversió del primer i del segon. Per tant, no crec que l'edat sigui un hàndicap especial. Val. Després parlarem també del sector, si tenim temps. Anem una mica a la teva obra. Tu tens dues obres poètiques, si dic bé. Sí. Vent dels dies i engrunes d'hores. Sí, sí. Totes dues han tingut premis, a més a més. Sí, una, sí, sí, són un premi de... Una premi Miquel Peris Sagarra de poesia de Castelló, dic bé, i l'altra sí. És el Premi de Literatura Antoni Machado 2011 de Colliure. Sí, correcte. Déu-n'hi-do, no? Dues obres poètiques amb premiades, no? Està bé, això. No, a veure, les obres poètiques van ser... Jo sempre he dit que per si alguna cosa és el nivell sublim de la literatura, des del meu punt de vista, òbviament, és la poesia, no? Que és el lloc on pots anar a l'arrel de tot. No? Per tant, tenir poesia publicada per mi era la meva màxima aspiració. El petit problema que hi ha amb això és que tant un com l'altre s'han publicat l'ha publicat una editorial petita de Colliure i l'altra l'ha publicat l'Ajuntament de Castelló de la Plana. I són llibres que només es poden aconseguir si es demanen o bé a la petita editorial de Colliure, que jo vaig estar intentant que arribés a Catalunya, però no hi va haver manera, o el demanes a l'Ajuntament. No? Per tant, són obres que jo crec que tenen la seva vàlua, però que difícilment arriben al públic. No? Per tant, jo n'estic molt content i molt satisfet, però em falta el segon pas, no? Que és dir, que tu puguis anar a la llibreria i dir vull engrunes d'hora, ah, no el tenim, no sabem ni què és això. I això és molt frustrant des del punt de vista d'autor, no? Perquè un escriu no escriu per tenir un premi, sinó escriu perquè algú el llegeixi i opini sobre el que arribi el lector i el lector li faci sentir alguna cosa especial, no? Li faci veure el món d'una altra manera. I a banda tens dos contes infantils, o dos... Sí, una adaptació infantil i un conte infantil. Que és Les Amigues, que també té un premi Contrella de Ciutadella. Correcte. I l'altre és L'Ase d'Or, que també té un premi exequo d'adaptació literària Biblioteca Teide 2010. Sí. Clar, tu t'havies publicat poesia i conte infantil, i ara has entrat a la novel·la. Sí. El fet d'entrar a la novel·la t'ha donat per això una mena de trampolí que els altres, la poesia i el conte infantil, no et donen perquè són coses més concretes? Podria ser. O sigui, jo penso que la novel·la sempre és una possibilitat d'arribar a un públic una mica més ampli, el que passa que també depèn del que entenguis per un públic. Evidentment, una novel·la de literatura té un públic una mica més ampli que poesia, perquè poesia llegeix, per desgràcia, poca gent, però és veritat que una novel·la de literatura, o sigui, una novel·la que exigeix un esforç del lector i que el lector no és només algú que llegeix, sinó algú que hi intervé i algú que col·labora. Vull dir, la bona literatura no és un autor que crea una història o un argument o una vida que dic jo, sinó tu fas una història i aquesta història ha d'arribar al lector i el lector hi ha de participar. Per això dic jo que la lectura té un nivell d'exigència, no un nivell d'exigència molt alt, que no tindria sentit, però sí que té un nivell d'exigència en el sentit que si no, el lector no col·labora, no hi intervé, no es dedica a la lectura amb una mica d'atenció,
no arribarà al final de la novel·la, no? No vull dir, no, o no en traurà tot el que pot treure la novel·la. I una part del que treu la novel·la ho ha de posar ell. No és l'autor el que ho posa tot, ho llegeixes. No, senyor. És una col·laboració, no? Dir que la literatura és una col·laboració entre autor i lector. Per això dic que sí que és un pas endavant, o pot arribar a un públic una mica més ampli, però tampoc no seré un autor que arribaré, diguem, a una població immensa de gent, perquè la majoria de gent està acostumada a un tipus de literatura que és més d'entreteniment que no literatura, diguem, de pensament, no? D'idees o de reflexió. Tens dues novel·les al calaix, de contes infantils i de poesia. Tens alguna cosa amagada, diguéssim, a la reserva? De literatura infantil tinc encara més obra, diguem, al calaix, inèdita, no? Perquè en literatura infantil, quan vaig fer el llibre, quan em van premiar el llibre de les amigues, vaig començar a fer novel·la infantil i em vaig fer, si no m'equivoco, em vaig fer quatre seguits. Però aquests, no sé per quina raó, no han arribat a bon port. Les he presentat també a algunes editorials. No sé si perquè no tinc nom, perquè no ha agradat prou, no ho sé. La veritat és que jo també n'estic molt content i espero que això sí que serveixi com a mínim perquè algú m'obri la porta a llegir-se'ls. No? Ja no demano que me'l publiquin. A mi em fa la impressió que a vegades no arriba al lloc on ha d'arribar, no? Que presentes una novel·la i al cap d'un temps et diuen no m'ha agradat, però jo no acabo d'estar segur que realment no hagi agradat o que algú se l'hagi llegit prou. No? I espero com a mínim que això em doni l'oportunitat que se la llegeixin i a partir d'aquí, òbviament, si no els agrada prou, doncs no hi ha cap... Ah, perquè són novel·les que d'aquí estan al calaix, però d'aquí dos anys les pots tornar a treure, no? Són novel·les que des del meu punt de vista estan acabades. Acabades no vol dir que un no accepti la més mínima unificació, ni per ni de cap manera, però sí que vol dir que ja són així i seran així. Vol dir, evidentment, si l'editorial diu, mira, podries canviar una mica això, una mica allò, no hi ha problema. Ara, són novel·les que ja estan fetes, no són novel·les, no són idees, novel·les fetes que tinguen un calaix, acabades, i que no d'aquí dos anys, vull dir, si d'aquí dos mesos podien estar a les llibreries sense cap mena de problema. A banda de les obres que tu fas, col·labores amb el Punt Avui, també amb el Núvol, i també la teva etapa com a explicant contes o alguna secció també que feies a 13 vents, no? Sí. Explica una mica aquesta faceta més infantil, de contes infantils, de 13 vents, per exemple. A veure, 13 vents, vaig començar, quan estàvem en aquesta etapa, diguem, que va... Com que la novel·la exigeix, la novel·la, diguem, normal, la novel·la adulta o literatura exigeix molta concentració i molt de temps. No? Llavors, què passa? Que quan la novel·la jo l'escric normalment, tot i que vaig prenent apunts, a la temporada de vacances. Em concentro, m'hi em dedico moltíssimes hores i treballo amb la novel·la. A les altres èpoques, a part d'altres coses, puc fer poesia, perquè la poesia és una qüestió d'un instant d'inspiració o de que t'arriba la idea, i puc fer altres coses com són contes infantils que en aquest sentit són menys exigents. No? I amb 13 vents, doncs vaig parlar amb la Montse Ginesta de 13 vents i em va, en aquest cas sí que em va obrir la porta fantàsticament de 13 vents i em va dir, mira, podies fer una secció d'explicar, per exemple, alguna cosa especial. I se'ns va acudir a explicar, doncs, d'on venien, no d'on venien les idees, però sí d'on venien certes tradicions o d'on venia, i la vam titular, Sabies qui, no? I explicàvem, no sé, per exemple, d'on venia el Carnestoltes, d'on venien els Reis, que això tothom ho sap, qui havia inventat primer alguna cosa, i la veritat és que n'estava molt content, però per desgràcia la crisi també es van portar els 13 vents per endavant, espero que no per responsabilitat meva, i això ho vaig haver de deixar de fer, i va ser una etapa, la veritat, molt, molt agraïda. No? A part d'això, d'ara des de fa un temps, publico les meves, jo dic, anàlisi més que crítica literària, tant al Punt Avui com el Núvol, i és una feina que a mi m'agrada molt perquè és absolutament no complementària, sinó és una feina d'escriptor, no? Perquè a vegades em diuen, és que no és una cosa contrària a l'altra, dic, no, precisament el que jo aprenc escrivint o llegint i analitzant llibres em serveix molt per escriure i a l'inversa. Ser escriptor em serveix molt per interpretar què és el que vol l'autor, no? Què és el que vol l'autor, com ho ha fet l'autor, per què ho ha fet l'autor, i això per mi em dona un gran bagatge cultural i literari que agraeixo moltíssim. I a banda tens un blog, no? El Racó de Paraula, sí, també. Sí, blog, sí, i aquí és on descarregues diàriament amb el que reflexions del polítiques, el que vulguis, no? Aquí al començament hi havia, feia un 50% de reflexions polítiques i un 50% literàries. El que passa que les polítiques les vaig anar deixant poc a poc perquè jo ho feia molt irònicament i molta gent es va enfadar. Què dius? Sí, s'enfadaven perquè llavors començaven a llegir, pensava que els donava la raó i llavors al final veien que no els donava la raó, sinó que els hi estava... I amb la ironia és una arma molt perillosa perquè el llegeix el que no vol llegir, no? O sigui, la gent que, diguem, des d'un punt de vista espanyolista i anticatalanista, doncs com que jo feia la ironia de començar a donar-los la raó, em llegien. Llavors s'enfadaven i m'havien dit
coses molt agradables, i entre això i que la literatura cada vegada va anar prenent més volada i em agafava més temps, al final ho vaig deixar, no? Perquè m'exigia molt un article polític fet amb ironia, o sigui, que el que el llegeixi pensi que estàs a favor, doncs, de l'espanyolització de l'escola catalana i que al final, a les últimes ratlles, estiguis dient el contrari, doncs costa moltíssim, no? Mm. I al final vaig decidir que m'havia d'optar per una de les dues opcions i vaig deixar la vessant política, tot i que encara de tant en tant em faig alguna a tribuna.cat, i em vaig girar, em vaig decantar decididament cap a la crítica literària. No? I el blog el que faig és això. Mm. Quan llegeixo un llibre, o a part dels llibres que llegeixo, els que m'agrada més o els que crec que tenen més entitat, doncs em faig una anàlisi literària, la publico bé al Núvol o bé al Punt Avui, llavors la publico al meu blog. Ens queda poquet ja, que veus que el temps aquí passa volant. Molt bé. Sant Jordi també sempre és un bon moment per fomentar la lectura i fer l'autocrítica aquella de que si llegim prou o no llegim prou. Tu que tens fills, creus que en l'àmbit educatiu s'està fent prou amb la lectura en aquest país, aquí a Catalunya? Estem fomentant la lectura suficientment als nostres fills? Jo crec que s'intenta, però que s'intenta d'una manera que jo crec que no és la que hauria de funcionar, no? Perquè encara tenim la vella tendència a prescriure llibres. O sigui, a dir als nanos, als infants, igual que als adults o als joves, quins llibres han de llegir. I normalment els llibres que han de llegir són llibres que no estan a l'abast de la majoria de nens. Doncs els nens, en lloc de dir-li, escull un llibre, vés a la biblioteca o vés a casa teva, sí, perquè la gent en teoria hauria de tenir llibres a casa, doncs vés a casa teva, dels 10 o 15 llibres infantils o 20 o els que tinguis, escull-ne un o porta'n 3 i comença a llegir-lo i t'agrada. No, normalment s'agafa un llibre, alguns dels quals realment nefastos, i diu, has de llegir això i ho has de llegir per nas. Llavors, què fem? Aconseguim que un plaer que és llegir es converteixi en una obligació. En un nen, si l'obligues a una cosa, el primer que passa és que no vol saber-ne res, no? Jo dic, tot això que passa amb els videojocs, potser hauríem de fer l'inversa, obligar-los a jugar a videojocs i prohibir-los que llegeixin, no? I sobretot, no llegis aquest llibre, i potser la reacció inversa, i sobretot a l'adolescència això seria infal·lible, no? Aquest llibre, per exemple, no llegeixis, no llegeixis Jane Austen, que no t'agradarà gens. Tindries tots els adolescents llegint Jane Austen. Penso que es fa, però que s'hauria potser de canviar una mica en el sentit de donar més llibertat de lectura, no? Convertir-ho més en una cosa que tu fas perquè vols i sobretot que llegeixes el que vols. La setmana que ve Sant Jordi, d'escriptors que signaran n'hi haurà moltíssim, segurament tu no seràs l'escriptor que vendrà més. Bueno, no, segur que no, que no. Tampoc és aquest l'objectiu. No, t'ho comento perquè els que escriviu, i escriviu amb sentiment i escriviu coses profundes, us sap greu que segons qui escrigui allò perquè surt a la tele i sigui líder de vendes simplement perquè surt el seu nom sense saber ben bé què escriu? Què et suposa? A veure, a mi el que em sap greu no és tant que algú faci això, tot i que haurien de saber quins fan això i qui no fan això, això és molt complicat perquè jo tampoc no estic del tot convençut que tots els que figura que escriuen un llibre l'escriuen, sinó que suposo que algú, diguem, per dir-ho finament, els ajuda, sí. I n'hi ha algun que els ajuda molt i altres que els ajuda massa, però és igual, o sigui, jo no crec que estigui tant aquest problema, sinó que treuen lectors a l'altra gent, no? Que el que és la literatura queda de banda, i ens convertim Sant Jordi en una mena de festa en què la majoria de gent no li interessa tant el llibre, sinó tenir l'autògraf d'aquell, però ja no és una dedicatòria, sinó que és una mena de messianisme per dos o tres autors. Aquest per mi és el gran problema. La literatura no és un messianisme. No? A mi m'és igual que el llibre l'escrigui qui l'escrigui. Jo no diré mai qui ha d'escriure un llibre i qui no ha d'escriure un llibre. El que passa que sí que és veritat que hauríem de començar a acostumar-nos a dir una cosa és literatura i l'altra és una altra cosa. No? Igual que en pel·lícules, diguem, en cinema ho tenim molt clar, hi ha el cinema hollywoodià o d'aventura, entreteniment, que és fantàstic, i hi ha una altra mena de cinema i ningú ho confon. Aquí sí, aquí sembla que ho confonguem tot, no? I posem al mateix calaix un llibre, un autor mediàtic, que segurament de literatura no en sap res, que un llibre de literatura que no té absolutament res a veure. No? I, esclar, el que surt segur perjudicat és el llibre de literatura. Això no hi ha cap dubte. Val, ara sí que haurem de ja acabar. Tres preguntes molt breus. Primera, tu estàs escrivint alguna cosa ara o tens algun en ment per escriure? Jo tinc en cap dues novel·les. Una centrada que en teoria es produeix a Menorca i una altra que fa molt temps que ja estic treballant i que estic buscant informació, de relacionar amb l'Hospital de Sang d'aquí Terrassa, que volia fer una novel·la amb la Guerra Civil, però encara estava molt a les beceroles. O sigui, l'any que ve potser la veurem, eh? Podria ser, sí. Jo encantat de la vida. Una altra pregunta. Et veurem per Sant Jordi, i comentàvem, et veurem signant llibres, no? Saps on et veurem? Per Sant Jordi estaré, de la tarda estaré segur a la llibreria de Cinta una estona, en teoria de 5 a 2 quarts de 6, i després estaré amb els Amics de les Arts
amb la llibreria de l'Ateneu Candela, no sé exactament on, de 6 a 7, o sigui que, i potser que algun altre lloc, encantat. Si hi ha alguna llibreria que m'hi vol convidar, doncs m'hi ofereixo des d'aquí, encantat de la vida. Sant Jordi, laborable o festiu? Sant Jordi, laborable. Sempre laborable, perquè cada vegada que s'ha fet, s'ha convertit alguna festa d'aquestes, diguem, culturals o alguna mena així en festiu, tenim una certa tendència a aprofitar-ho i marxar. I sobretot a l'abril, que fa tant de bo, s'aniria moltíssima gent s'aniria a la platja, per tant, està demostrat, perquè quan Sant Jordi és, em sembla que fa, ara no sé si l'any passat o fa dos anys, va ser en plena Setmana Santa, i va ser un desgavell impressionant. O sigui, des del meu punt de vista, laborable, i que tothom a la tarda vagi a comprar llibre, que compri el llibre que vulguin, i sobretot que llegeixi, sisplau, perquè el comprar llibre anirà molt bé per alguns editors, però l'important és que llegeixin, que el món es canvia llegint, no comprant llibre. No, laborable, però que puguem conciliar-ho amb la família, que si no... Sí, sí, laborable ser... fins a les 5, 4 a les 5 de la tarda. Això ja és un altre debat, però sí, evidentment hauríem de tenir conciliació laboral, per tant, hauríem d'acabar tots de treballar com a molt, sí. Molt bé, Xavier Serraïma, acabem. Gràcies per presentar-vos aquest llibre. Al pic de l'hivern ens aturarem a escampar sota un arbre i fins aviat, que tinguis molta sort. Molt bé, moltes gràcies. Adéu-siau. Gràcies per convidar-me. Quan penso en tu, quan penso en tu, quan penso en tu, quan penso en tu.